Tornem a aquest lloc per recordar-los. Ho fem gràcies a la resistència de les generacions anteriors. Ho fem per la força persistent dels joves de Xàtiva, que un dia van assumir la veu del poble quan la veu oficial estava unida a la muda indecència circulant en Ferrari. I ho fem per la convicció d'un demòcrata també, una persona que encarna la millor herència dels valors republicans entre nosaltres, un polític amb el coratge suficient per foradar l'amnèsia, un home que doblegà la desmemòria oficial amb la primera llei de memòria històrica, portant al BOE allò que molts portaven al cor. El nieto del capitán Lozano. Gracias, presidente Zapatero, por impulsar una sociedad más decente, por hacerlo sin odios ni revanchas, por humanidad, por respeto, por dignidad. Tot el que pillen al seu voltant. No hi ha temps de salvar-se. Aquesta va ser la segona vegada que el foc s'apoderava de Xàtiva. Un foc que va deixar un rastre de cadàvers, membres penjants dels arbres, escombres, plors, crits, destrucció, mort.